Hola! Hola, bon dia! Bon dia a tots! Com esteu? Hola, xiquets! Però que guapos tots! Hola, bon dia! Bon dia a tots! Benvinguts! Sabeu qui soc? No! Soc un contacontes. I la meva feina és contar contes. Voleu? Voleu que us en conte un? Sí! Molt bé. Doncs la història comença així. Senteu-se, feu el favor. Hi havia una xiqueta, així com vosaltres. Ella era carinyosa, simpàtica, tan alegre com una campaneta. Es passava el dia cantant i ballant. A ella li dien la xiqueta del somriure. Era molt feliç. Fallereta des de ben xocoteta sols tenia un desig, representar a la seva menuda comissió. Ella volia ser fallera major. Els dies de falles els vivia amb molta intensitat, sempre al carrer, jugant, cantant, tirant coets. Però com en tots els contes, en este també hi ha personatges fastigosos, d'eixos que no volien que els fallers feren festa. Ja se n'ha anat? Segur? I quin mal de cap. Bueno, us continueu contant? Sí! Segur? Sí! Una nit, la xiqueta del somriure va tindre un somni que desfilava per al passillo del gran teatre entre aplaudiments i emoció fins a l'escenari. I a més, anava acompanyada per el seu faller, el seu millor amic i company, en el que havia passat tantes falles i tants moments. Passacarrers,
berenats, l'ofrena. Ell, el príncip del conte. Un xiquet alegre i simpàtic, un poc tímid. A ell no li agrada massa això de ballar, però en canvi toca la guitarra com ningú. I també un poc trasto, igual que ella. A la fi, el millor company que podia tindre per a tal empresa. Va ser un somni meravellós. Quina il·lusió. Però es va fer de dia i al despertar es va donar compte que tot havia sigut això, tan sols un somni. Tan sols un somni. Però entonces tornà a tancar els ulls i ficant-se les mans al coret va demanar amb tota la seva força que es faci realitat. Per favor, que es faci realitat. Però voleu saber si el somni de la xiqueta del somriure es va fer realitat? Voleu saber-ho? Senyores, senyors, xiquetes i xiquets, que comence la presentació. Amb tots vostès, les nostres presentadores, Natàlia i Olga. Fallera Major Infantil d'Alzira, Maria Nájer Rodríguez. Cor d'Honor, vicepresident de Junta Local Fallera, José Luis Rojas. Membres de Junta Local, Fallera Major, Fanny Oliver. President, Vicent de la Concepción. Falles convidades, senyores, senyors, fallers i falleres, amics,